Hola, bona tarda. Satisfacció dins del col·lectiu d'aturats Més 50 després de la reunió que han mantingut aquest divendres amb l'alcalde Jordi Ballart. La convocatòria d'aquesta reunió va significar la fi d'un mes d'acampada del col·lectiu a la plaça Baltasar Ragón, davant mateix de l'Oficina de Treball de la Generalitat i de Foment. Va ser a principis de mes. De la reunió han arrencat l'aprovació de diverses propostes, com ara organitzar un mercat on es vendrien objectes de segona mà. Ho expliquem de seguida. Abans, però, avancem d'altres notícies d'aquest divendres. Ho fem, com sempre, en el següent sumari. El Gremi de la Construcció del Vallès ha celebrat el seu centenari al Teatre Principal. Aprofitant la celebració, s'ha presentat un llibre amb la història, els protagonistes i les anècdotes del col·lectiu durant el seu segle de trajectòria. Els casals d'estiu ofereixen aquest any 1.731 places, 41 més que l'any passat. En aquesta ocasió hi participen 18 entitats que organitzen 23 casals, on l'eix temàtic és Rebel·lió a la Granja. El Terrassa vol guanyar, no encaixar cap gol i veure un Olímpic a rebentar. El vestuari s'ha conjurat per oferir un bon espectacle esportiu contra el Linares de cara a viatjar a Jaén amb l'eliminatòria molt encarrilada. Bé, com dèiem, satisfacció dins del col·lectiu d'aturats Més 50 després de la reunió que han mantingut aquest divendres amb l'alcalde Jordi Ballart. La convocatòria d'aquesta reunió va significar la fi d'un mes d'acampada del col·lectiu a la plaça Baltasar Ragón a principis de mes. De la reunió han arrencat l'aprovació d'una proposta d'organitzar un mercat mensual o quinzenal amb objectes de segona mà, com ja fa el col·lectiu d'aturats de Ripollet, Mollet o Badia. L'Ajuntament ha d'estudiar ara horaris, ubicació i consensuar la proposta amb els comerciants. Els aturats majors de 50 anys també han demanat a l'alcalde la creació d'un títol de transport amb alguna bonificació pel col·lectiu. Ballart ha promès estudiar-la de cara a les noves tarifes a partir del mes de gener de l'any vinent. Amb aquesta bona sintonia, properament es crearà una comissió de seguiment i s'assignarà un conveni que concreti les iniciatives dels aturats. En principi hem posat una altra vegada els temes que ja havíem parlat l'any passat sobre la taula i s'han compromès a treballar-los una mica més. O sigui, ja, ells ja diuen que ja han treballat, però no és suficient, llavors han començat a treballar una mica més. Aquest col·lectiu per nosaltres és prioritari, tenen necessitats específiques dintre el que és el problema de l'ocupació i el que hem fet doncs, és sobretot escoltar les seves reivindicacions i a partir d'aquí doncs, signarem un conveni per donar sortida a tot el que ells ens demanen. És evident doncs, que són prioritaris, que tenen necessitats específiques i a partir d'aquí doncs, tenen diferents projectes vinculats a horts urbans, a cooperatives i és veritat doncs, que nosaltres no tenim les competències en ocupació però dintre de les nostres possibilitats, amb els nostres serveis d'ocupació, els nostres dispositius, doncs, màxim acompanyament i assessorament en tot el que puguem. Bé, canviem de tema. El Gremi de Construcció del Vallès està d'aniversari i no és un aniversari qualsevol. Són 100 anys de vida, tot un segle. I coincidint amb aquesta efemèride, el Gremi ha editat un llibre que recull la història contemporània de la construcció a la comarca. L'aniversari també és aprofitat pels constructors per reivindicar que el seu sector és el que més llocs de feina genera. El 14 de gener de 1914, Pablo Sabanés i Roca creava el Gremio de Maestros Albañiles. Avui, 100 anys després, el Gremi de la Construcció del Vallès celebra el seu centenari. Durant aquest segle, el Gremi ha aglutinat els interessos dels seus agremiats, ha actuat com a representant dels interlocutors socials, prestant directe o indirectament els serveis més avançats per fomentar la competitivitat. Aprofitant la celebració, el Gremi ha presentat un llibre que recull la història, els protagonistes i les anècdotes del col·lectiu empresarial al llarg del seu primer segle de trajectòria. Això ha estat en un acte que ha tingut lloc aquest dijous al Teatre Principal de Terrassa, a partir de les 7 de la tarda. El sector de la construcció, us agradi o no, genera directe i indirectament més llocs de treball que qualsevol altre sector. Si treballéssim conjuntament en els projectes de ciutat i país, en els quals tinguin cabuda les petites empreses, ens en sortiríem molt bé. Segur que sí. No penseu que la crisi del nostre sector es deu només a la falta de crèdit o a l'estoc d'habitatge. És conseqüència directa de la manca de mà d'obra.
i falta de planificació per part de l'administració. La celebració ha comptat amb la participació de Xavier Sala Martín, reconegut economista, que ha ofert una conferència als assistents. El que és cert és que tot el que ens ha passat, que era més que probablement previsible en alguns aspectes, ens ha superat. I segurament el que fa escassament 10 anys va representar l'etapa més esplèndida de la nostra història econòmica que podem conèixer les generacions que convivim, contrasta durament, fortament, amb la situació econòmica més convulsa i transversadora que estem patint des de fa molts i molts i molts anys. El creixement quantitatiu no és una opció. Segurament no només per la construcció, però sí que ho és el creixement qualitatiu, cap endins i cap enfora, per creixement qualitatiu. Aquest és el repte que afrontem ara des de Terrassa, des d'una ciutat que ja no és des de fa molts anys exclusivament industrial, sinó un mix força equilibrat de ciutat productiva, universitària, tecnològica, de serveis i de qualitat de vida. La commemoració ha finalitzat amb un còctel. Després de la teva intervenció... Oberta la convocatòria pel 18è Premi Joves per Terrassa organitzat pel Rotary Club Terrassa. Hi poden participar joves d'entre 15 i 26 anys. El 17 de juny el jurat farà públic el veredicte i també es farà el lliurament del premi dotat amb un import de 3.000 euros. Rotary Club de Terrassa, amb el suport del Corte Inglés, ha convocat el 18è Premi Joves per Terrassa, adreçat a grups de joves entre 15 i 26 anys que desenvolupin les seves activitats principalment a Terrassa o al seu entorn. Un jurat, constituït per membres de la Junta Directiva de l'entitat, valorarà tant una trajectòria al llarg d'un període de temps com un fet puntual d'especial significació sempre que es tracti d'actuacions desinteressades al servei de la comunitat. La data límit que tenen els participants, que poden ser proposats per qualsevol institució vinculada amb el món juvenil, és el 31 de maig. Fins aquest dia es poden fer arribar les candidatures via correu electrònic. El 17 de juny el jurat farà públic el veredicte i entregarà el premi. Una dotació en metàl·lic d'un import màxim de 3.000 euros. La Setmana de l'Ensenyament s'ha acabat. La 8a edició ja és història. Enguany, l'Anella Verda, al igual que l'edició anterior, ha estat la protagonista de les activitats que s'han fet. L'àrea de lleure de Mossèn Homs ha acollit aquest divendres la festa de cloenda de la 18a Setmana de l'Ensenyament. La trobada ha plegat bona part de les escoles que han estat treballant l'apadrinament de l'Anella Verda, el lema d'aquest any i que ha seguit el projecte de l'edició del curs passat. L'objectiu d'aquestes activitats és que l'Anella Verda de Terrassa sigui un element bàsic de coneixement, sensibilització, educació ambiental i participació ciutadana. Els responsables municipals fan una valoració molt positiva dels projectes d'apadrinament que han presentat les escoles i que han incidit tant en la importància de l'entorn, la flora i la fauna com en el gaudí social de l'espai. Agrair a l'Associació de Mestres Alexandra Galí doncs que d'alguna manera ha entomès la idea de l'Anella Verda i veiés la importància de que arribés a les escoles, perquè les escoles són present però també són futur. I és molt important que les escoles coneguin l'Anella Verda, se l'estimi i facin feina per millorar-la i per conscienciar tota la ciutat de la importància de fer-ho. Després d'un any de treball participatiu i col·laboratiu, l'Ajuntament té previst finalitzar aquest mes de maig el document que recull les propostes per l'Anella Verda i les solucions urbanes i de gestió per preservar i millorar aquest entorn natural de Terrassa. Ja estem ja en la fase final a nivell del que seria el projecte de l'Anella Verda a nivell de regulació, però estem a l'inici del gran projecte de ciutat, que és que tothom la conegui, que se l'estimi, que la cuidi, que la preservi. La festa matinal ha inclòs una xocolatada, animació musical, jocs i la mostra de projectes ambientals d'aprenentatge i servei. També s'han lliurat els reconeixements i diplomes als alumnes i escoles participants. Aquest dissabte s'obre la període d'inscripcions per als casals d'estiu a Terrassa. Aquest any augmenta l'oferta tant de places com de casals que hi participen. Tots els casals començaran el dia 25 de juny i podran participar nens i nenes des dels 3 anys fins als 17. L'Ajuntament de Terrassa i les entitats de lleure educatiu ofereixen aquest any 1.731 places als casals d'estiu, 41 més que l'any passat. En aquesta ocasió són 18 les entitats que hi participen, dues més que el 2013, i organitzen un total de 23 casals, 3 més que en l'anterior edició. Aquest dissabte s'obre el termini d'inscripció.
Tots els casals d'estiu començaran el dia 25 de juny i duraran entre 3 setmanes i un mes. Hi podran participar infants des dels 3 anys fins als 17. Aquest 2014, com a novetat, es fan dos casals específicament per joves. Les quotes d'inscripció s'han ajustat al màxim possible. Amb tot, Serveis Socials atorgarà beques a les famílies amb més dificultats. L'eix temàtic dels casals d'aquest estiu, que centrarà totes les activitats, serà Rebel·lió a la granja, en al·lusió a la coneguda novel·la de George Orwell. Amb aquest argument es treballaran dos objectius, l'esperit crític i les eines per a una correcta educació emocional. El Servei de Joventut i Lleure Infantil coordina el projecte de casals d'estiu a la ciutat. Un cop finalitzin, s'organitzaran noves activitats, aquesta vegada amb pernoctació. Hi haurà una vintena de sortides entre colònies, rutes i campaments. La durada variarà entre els 4 i els 14 dies. Aquest programa, al que l'any passat hi van participar més d'un miler d'infants i joves, l'organitzen 16 esplais i agrupaments escoltes de la ciutat. La matrícula per als cursos d'estiu de l'Escola Oficial d'Idiomes s'obre dilluns. En concret, s'oferten 450 places, 22 grups d'uns 20 alumnes. Es pot estudiar diversos idiomes, com ara anglès, francès, alemany, àrab i italià. Des del centre s'aconsella, però, apuntar-s'hi durant els primers dies perquè alguns grups s'omplen de seguida. El 19 de maig comença el termini per matricular-se als cursos intensius d'estiu a l'Escola Oficial d'Idiomes de Terrassa. L'horari per apuntar-s'hi serà de dilluns a dijous de 11:15 a 14:00 i de 4 a 8:15 de la tarda. Divendres només al matí. Els responsables aconsellen anar els primers dies perquè en altres convocatòries alguns grups, sobretot d'anglès, s'han omplert ràpidament. S'oferten 450 places, 22 grups d'uns 20 alumnes cadascun, d'anglès, francès, alemany, àrab i italià. Del total, 15 grups són d'anglès. Les proves de nivell d'aquest idioma a partir de segon d'anglès es faran dimarts 27 i dimecres 28 de maig a les 6 de la tarda i dijous 29 a les 11 del matí. Com que els intensius d'anglès equivalen a 4 mesos d'un curs regular aquest any i com a novetat, les classes d'estiu d'aquest idioma es divideixen en A i B per a nivell inicial i nivell avançat de cada curs des de primer fins a cinquè. Això agilitzarà de cara al curs vinent. Quan vingui un alumne que ja té aprovat la primera part del primer, per exemple, ja no li caldrà tornar a fer la prova de nivell. Ja directament passarà al B. Cadascú ja sabrà quin nivell li pertoca, perquè fins ara tothom ha de fer el test de nivell. Les classes de tots els idiomes s'impartiran del 30 de juny al 25 de juliol, de dilluns a divendres, de 9:45 a 2:45. El curs costa 338 €.80. Per matricular-s'hi cal tenir 16 anys com a mínim o complir-los durant el 2014. Seguim parlant d'idiomes. El Consorci per a la Normalització Lingüística de Terrassa i Rubí estrena nova seu i nova ubicació. El centre s'ha traslladat des del mateix centre de Terrassa, des del carrer Sant Quirze, al vapor universitari. En el nou lloc hi ha un espai més gran que permet fer les classes en millors condicions que en l'anterior local. Des d'aquest dilluns, la seu del Consorci per la Normalització Lingüística ja no és al carrer Sant Quirze. Estrena nova seu al vapor universitari. El canvi d'ubicació de les aules i despatxos ja estava programat des de feia mesos, però no ha estat fins la setmana passada que no es va començar el trasllat de tot el mobiliari i material. D'aquesta manera, el Consorci deixa un edifici que se li havia quedat petit i arriba a un espai més ben condicionat per donar els cursos de català en unes millors condicions. L'antiga seu, ja podem dir, de fet, s'està ultimant el trasllat, ja començava a tenir problemes d'espai, d'estructura, d'accessibilitat, també era una millora doncs, que teníem molt present, i el vapor, a part de solucionar-nos aquests problemes d'accessibilitat i d'espai, el que fa també és centralitzar-nos més el servei, en el sentit de que hi ha major espai d'aules, que això també és major comoditat pels alumnes, pels assistents dels cursos. El trasllat al vapor gran no comportarà un augment de l'oferta de places per fer cursos de català, depèn més aviat d'un pressupost que els últims anys ha minvat. Però no obstant, hem de dir això, no? que bé, la normalització es va implementant, no solament amb els cursos, amb convenis amb comerços, amb convenis amb institucions, de manera doncs, que també a través d'una sponsorització, com és el cas de Mina Pública d'Aigües de Terrassa i d'altres que estem treballant, també es patrocinin cursos en aquest sentit per anar eixamplant aquesta oferta.
El Consorci per la Normalització Lingüística està gestionat per la Generalitat i l'Ajuntament. Ha desenvolupat un paper important en la normalització del català i a l'onada migratòria que va viure el país a finals dels 90 i a principis dels 2000. Les seves classes també arriben a les empreses. Durant el 2013 va formar 108 treballadors. Els Mossos d'Esquadra han detingut un home de 36 anys d'edat, de nacionalitat espanyola i veí de la ciutat, per haver presumptament apunyalat una dona al barri de Segle XX. La investigació va iniciar-se el passat dilluns 5 de maig, quan una veïna que caminava pel carrer va ser abordada per un individu que li va clavar una navalla a l'espatlla. L'agressor, que no va arribar a establir cap mena de conversa amb la víctima, va fugir del lloc. Les lesions no van ser d'extrema gravetat i la dona va rebre l'alta el mateix dia, però va necessitar punts de sutura. La policia va descartar des d'un inici que el mòbil de l'agressió fos el robatori o una revenja personal. Els agents van detenir el presumpte agressor el passat dia 9 de maig i van verificar que l'home ja havia estat detingut durant l'any 2013 per amenaçar una dona amb un ganivet al barri de Camparellada. L'agressor, que pateix una malaltia mental, està ingressat al servei de psiquiatria d'un centre hospitalari de manera provisional a l'espera que el jutjat que instrueix la causa en dictamini la seva destinació. Portem una setmana de campanya electoral per a les eleccions al Parlament Europeu del 25 de maig i falta una setmana també perquè aquesta s'acabi. Aquesta és la informació del que ha donat de si en les últimes hores a Terrassa aquesta campanya electoral. Pel Vallès Occidental. S'ha d'anar a la Unió Europea per enfortir-la com a institució, fer-la millor i garantir que esdevé una Europa social. És part del missatge que aquest dijous han exposat el conseller Felip Puig i el diputat de Convergència i Unió, Josep Rull, en un acte al casal cívic de Can Aurell. Tant el conseller d'Empresa i Ocupació com el president de Convergència i Unió Terrassa han subratllat que ser a la Unió Europea és bo per Catalunya per la necessitat que una institució posi les normes. En aquest sentit, han deixat clar que no és Europa qui retalla, sinó que qui ho fa és l'Estat espanyol i que, per tant, cal sortir-ne com a estat propi. L'Estat espanyol avui és un estat ineficaç, ineficient i que és un llast per a l'economia catalana. Europa, d'alguna manera, ens fa donar encara amb més profunditat, amb més convicció, que en el procés nacional no hi caben terceres vies. Qui obliga a retallar en polítiques socials, en ensenyament, en educació, en salut, i no retallar, per exemple, en trens d'alta velocitat o en pressupost del Ministeri de Defensa, no és la Unió Europea, és bàsicament Espanya. Per tant, volem més Europa que tingui la capacitat d'imposar-se a aquells estats que són radicalment ineficients com l'estat espanyol. Els dos polítics remarquen que Convergència i Unió també va a Europa a defensar la democràcia i el dret a decidir, perquè el poble català pugui expressar-se a les urnes el 9 de novembre. A l'acte, que ha comptat amb el candidat de Convergència i Unió al Vallès Occidental, Marcel Sayol, s'ha demanat suport a la candidatura europea de Ramon Tremosa. Atura les retallades en educació i revertir-les destinant un 6% del PIB de cada estat membre de la Unió Europea a inversions. Actualment, Catalunya està per sota del 3% i es xifra la tisorada en aquesta qüestió per sobre del 20%. Iniciativa per Catalunya vers Esquerra Unida i Alternativa es presenta a les eleccions europees apostant per una educació pública de qualitat i d'accés universal, des de les escoles bressol fins a l'etapa adulta, gestionada des dels centres de forma transparent i democràtica, retornant la veu a les famílies als consells escolars, silenciada per la LOMCE. Només d'aquesta manera els resultats educatius de l'alumnat millorarien i se situarien en la mitjana europea, diuen. Nosaltres, des de la coalició, el que defensem és una educació com un projecte social, no només a l'ensenyament, no només al dret a tenir coneixement, sinó també entendre els nostres sistemes educatius com una manera de construir socialment aquesta Unió Europea. Per aconseguir-ho, Iniciativa vol un sistema educatiu laic i proposa una Carta Europea del Dret a l'Educació al llarg de la vida. També demana que l'escolarització es perllongui fins als 18 anys amb un sistema mixt que combini estudis i feina amb estades, empreses i especialitzacions com fan a altres països europeus. Pel que fa a les beques Erasmus, es proposa incrementar el 50% del pressupost de joventut per finançar-les, entre altres coses. No s'atura.
Moment ja per la informació esportiva. Pendents del Terrassa Futbol Club, que afronta aquest diumenge el primer gran partit de la temporada i fa una crida a l'afició. Es demana que hi hagi molt de color vermell a les graderies de l'Olímpic en el partit d'anada de la primera eliminatòria del play-off contra el Linares. En l'apartat esportiu, Miqui Carrillo recupera Batanero i Javi González, però té la baixa de Josep. Guanyar, no encaixar cap gol i veure un Olímpic a rebentar. Aquests són els objectius que s'ha marcat el Terrassa Futbol Club i el missatge de la plantilla a l'afició per tal d'afrontar el partit més important de la temporada, de moment. El vestuari s'ha conjurat per oferir contra el Linares un bon espectacle futbolístic i un marcador favorable de cara a viatjar a Jaén amb l'eliminatòria molt encarrilada. Aquest tipus de partits són partits en què tothom donarà el màxim, no? Perquè són partits que tothom està esperant tot l'any, l'objectiu era aquest i ara doncs, suposo que tothom donarà el màxim de si mateix, vull dir, serà un partidàs. I jo crec que si fem les coses bé i sobretot treballem i som competitius, doncs traurem un bon resultat. El tècnic del Terrassa, Miqui Carrillo, ha assenyalat que no canviaran el seu estil de joc, però que minimitzar els errors és fonamental. Tot passa per ser forts al darrere. Mai sap el que és millor, no? Lògicament no encaixar és molt important, això ho sabem, no? Perquè després si guanyes una victòria amb porteria a zero, el rival doncs, bueno, té un problema, no? Perquè ha de guanyar, ha de remuntar un marcador, no ha d'encaixar, bueno, lògicament el no encaixar és molt important. Està clar que un factor determinant serà el suport de l'afició. El Linares vindrà amb més de 300 aficionats, més les penyes instal·lades a Catalunya, que també s'aproparan a l'Olímpic. En aquest sentit, el Terrassa ha de guanyar abans de començar el partit. Que vengan a apoyarnos, que hemos sufrido mucho este playoff para llegar hasta aquí, se ha conseguido, se lo merecía la afición y ahora creo que el equipo necesita ese plus de afición. La gent vingui al camp, no? Vam viure una jornada molt bonica el diumenge a Cerdanyola, molta afició, esperem que el diumenge, després de molts anys, a l'Olímpic faci goig i hi hagi molta gent, vindrà gent del rival, està molt bé, però que hem de ser la majoria vermells i que l'equip bueno, es vegi recolzat, intenta tots fer una gran pinya i poder treure un bon marcador. Carrillo ja té disponibles Batanero i Javi González, recuperats de les seves lesions. És baixa Josep per una contusió a les costelles. Per aquells que no puguin anar a l'estadi olímpic aquest diumenge, sàpiguen que aquesta emissora, Canal Terrassa Vallès i també la Ràdio Municipal de Terrassa transmetran en directe, en viu, a partir de les 5 de la tarda de diumenge, aquest partit entre el Terrassa i el Linares. Però com juga el Linares? Qui forma l'equip? Sens dubte, el rival del Terrassa d'aquest diumenge és un autèntic desconegut pels aficionats. El fet de militar en un altre grup de la tercera divisió provoca aquesta ignorància. Només es té constància que el grup andalús és teòricament més fort que el grup català. Una plantilla que combina joventut i veterania molt resolutiva en atac i sòlida en defensa. Així es podria qualificar el Linares Deportivo, primer rival del Terrassa en el camí cap a l'ascens a la segona divisió B. A priori, el conjunt que entrena Antonio José García Torres surt com a favorit en aquesta eliminatòria. Ha acabat segon del grup 9 de la tercera divisió, només superat pel Marbella. Ha sumat 13 punts més que el Terrassa, ha marcat 15 gols més i només n'ha encaixat 28, presentant una de les millors defenses de la categoria. Rival d'una molt bona entitat, un equip molt veterà, molt experimentat, defensivament un equip que ha encaixat molts postgols, amb jugadors molt veterans, però que, bueno, que és un equip defensivament molt ben treballat i que bueno, sobretot a les bandes, tant d'interiors com a laterals, són molt ofensius, gent molt ràpida, qualitat, i, bueno, i un equip penso que molt expert, molt experimentat, molt intens també, amb les idees molt clares i penso que és un equip molt potent. El Linares, però, també considera que el Terrassa té les seves armes en aquesta eliminatòria. Que se ve que es un equipo competitivo, que se metió a última hora y los equipos que consiguen ese tipo de clasificación en el último minuto, pues bueno, siempre llevan ese plus de motivación y bueno, pues afrontarlo con la mayor ilusión que tenemos. A més, el conjunt andalús, refundat el 2009 del ja desaparegut Club Deportivo Linares, compta amb una afició fidel. La seva mitjana al municipal de Linarejos és de 1.500 persones, tot i que en el darrer partit de Lliga hi van anar 3.000 espectadors. Més coses, el director general de Patrimoni Cultural de la Generalitat, Joan Pluma i Vilanova, considera complicat que la UNESCO pugui reconèixer les esglésies de Sant Pere de la nostra ciutat com a patrimoni de la humanitat
per si soles. En declaracions a la xarxa, Joan Pluma ha dit que perquè la Generalitat pugui donar suport a aquest reconeixement, caldria presentar les esglésies de Sant Pere com un conjunt més ampli. Podem avaluar el recorregut o no. Jo crec que Sant Pere de Terrassa és un conjunt prou significatiu. Ara, sol és difícil que pugui tenir una candidatura que pugui tenir un recorregut en tant exclusivament com esglésies preromàniques i romàniques. Caldrà fer un projecte amb una mirada una mica més àmplia, perquè en aquest sentit ens podem trobar que UNESCO digui, miri, és singular perquè totes ho són. S'ha presentat una nova edició del d'etapa en tapa amb una xifra, la número 68. Aquest és el nombre d'establiments que participen enguany. Es tracta d'un rècord de participació en el d'etapa en tapa. Oferiran una tapa i un quinto de cervesa a 2,50 €. El comensal haurà de puntuar, concretament amb una guia, podrà fer-ho puntuant des de l'1 al número 5. La cinquena edició del de tapa en tapa arriba amb rècord de participació. Fins a 68 bars i restaurants de Terrassa i Viladecavalls oferiran la seva tapa juntament amb un quinto de cervesa a 2,50 €. El gremi d'hostaleria ja té preparades les guies on el comensal podrà puntuar la tapa de l'1 al 5. La presentació ha tingut lloc, com és habitual, a la Casa Alegre de Sagrera, on 5 establiments han mostrat quines seran les seves tapes per aquest any. Els assistents han pogut degustar una hamburguesa de bou amb poma confitada, l'origen del niu d'ànec, un parmentier de patata trufat amb bou, pebrot de piquillo amb pernil i la vitamina catalana. Tant el president del gremi, Lluís Ristol, com la regidora de Turisme, Teresa Casals, han destacat l'èxit de participació, l'alt nivell culinari i la iniciativa empresarial del de tapa en tapa. Que el gremi, que la Junta, no és que estiguem contents, és que estem més que contents, no? Aquest any serem 68 establiments de la ciutat, i el més important és que de les tapes que es van oferir fa 5 anys a les tapes que podem veure aquest any en aquest fulletó, el nivell ha crescut i ha millorat molt, no? Això és bo per tots, això és bo pels establiments, això vol dir que aquesta eina cada vegada l'aprofiten més per incentivar la clientela. Sempre anem tenint una activitat. Això vol dir que hi ha un dinamisme socioeconòmic també. Ens convé en aquests temps que estem, doncs, activar, sigui com sigui, hem de fer bullir l'olla. I aquesta és una manera de fer-la bullir, però a més que ens alimentem, que ens va bé per tots plegats. Les bases del concurs del de tapa en tapa són les mateixes d'altres anys. Cal segellar 5 establiments per entrar al concurs de diversos regals. Hi ha temps fins al 15 de juny. El casal de barri del segle XX ha acollit aquest dijous a la tarda l'acte de benvinguda i presentació de l'homenatge en representació i record dels exiliats Antoni Font i More. L'activitat està marcada en el 75è aniversari de l'exili 1939-2014, que durant aquesta setmana se celebra a la nostra ciutat i més en concret al barri del segle XX. La historiadora, l'escriptora Assumpta Montellà, ha estat l'encarregada de pronunciar la conferència titulada La maternitat d'Elna, bressol dels exiliats. El 75è aniversari de l'exili continuarà aquest diumenge amb una ballada de sardanes i amb la representació de l'obra teatral Carta d'una desconeguda. Morts afusellats. Molt bé, doncs amb aquestes imatges relacionades amb aquestes activitats que organitza el Casal de Barri del segle XX sobre l'exili, tanquem edició. Fins aquí les notícies de Canal Terrassa Vallès. Poden seguir informats a través també de la Ràdio Municipal de Terrassa, per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que tinguin molt bona tarda i molt bon cap de setmana.